Una desena de professionals i aficionats han participat en una jornada a l'Escola Agrària del Pirineu per a iniciar-se en l'embarcament d'èquids al remolc. El desplaçament dels animals és un fet habitual avui en dia. Per aquest motiu, la proposta ha buscat donar indicacions per conèixer tècniques segures i efectives tant per a la persona com per al cavall. Al final és una situació que pel cavall és difícil, no? Ja que els cavalls són animals de presa i són claustrofòbics, llavors entrar en un transport que és un lloc estret normalment els hi fa por i és on la gent es troben més problemes. No? Hem fet una primera introducció de maneig bàsic, sense cap objecte difícil, sinó simplement saber controlar el cavall peu a terra. La formació ha combinat teoria i pràctica per aprendre a comunicar-se de manera clara amb el cavall. Després hem fet una altra part, diguem-ne, teòrica però pràctica, on hem ensenyat les proteccions de viatge que poden portar els cavalls. I després hem fet una petita part pràctica, on els alumnes han pogut experimentar amb diferents cavalls. Abans de pujar al remolc, la darrera prova ha estat un circuit d'obstacles per a practicar els moviments necessaris. Una vegada superat la càrrega i descàrrega de l'èquid s'aconsegueix disminuint temps i malestar. La jornada s'emmarca en el Pla Anual de Transferència Tecnològica i des del centre remarquen que estan oberts a rebre idees o inquietuds per organitzar futures formacions.